Doncs bé, ha sigut un camí bastant llarg, han sigut 4 anys bastant intensos i ho he estat compaginant amb el treball. Aleshores m'ha suposat un esforç personal important, però també estic molt satisfet perquè he sabut mantenir una constància durant tot aquest temps i al final pues, he tret un resultat pues, que és una titulació universitària que és algo que val, crec que val molt la pena o que em pot donar moltes oportunitats de cara al meu futur laboral. Bé, sobretot el meu entorn familiar m'ha donat molt de suport perquè bueno, tothom sap que això d'estudiar a distància a vegades implica haver de fer llargues nits en què dorms poc i l'endemà has d'anar a treballar. Aleshores, sempre m'han ajudat amb tot el que podia ser doncs, intentar treure'm algunes tasques de sobre i això m'ha permès doncs, poder-ho acabar, perquè realment sense la seva ajuda doncs, no hauria estat possible. I pel que respecta a l'entorn laboral, doncs, per la seva part també puc estar content perquè m'han donat certes facilitats alguna vegada doncs, per anar a fer un examen, no han posat cap inconvenient per faltar a la feina o inclús m'han subvencionat una part de la matrícula. Aleshores, laboralment també estic molt content. Doncs bàsicament la constància, perquè el fet de que no tinguis cap obligació de seguir una terminologia, seguir unes pautes, seguir un camí, que cada dia has de fer unes coses, sinó que tu t'has de programar tot sol. Aleshores, això és, aquesta constància me l'ha potenciat. Un altre tema que ha potenciat molt també seria la, o sigui, la part de l'esforç. Doncs jo ja havia estudiat abans una altra titulació i aleshores era una titulació tècnica, molt més focalitzada en un tema, i ara l'haver fet ciències empresarials doncs és una cosa molt més oberta, molt més que no focalitza en un tema concret, sinó que el fet de muntar una empresa, doncs hi ha empreses de qualsevol àmbit. Aleshores, doncs, crec que podria treballar en qualsevol tema. Aleshores, com que no, tenia clar que volia continuar estudiant, però no sabia massa bé amb què concretar. Aleshores, crec que aquest tipus de titulació doncs, em pot ajudar doncs, a tirar endavant un negoci, però sigui de l'àmbit que sigui. Aleshores, probablement ho podria complementar amb els meus estudis tècnics que ja tenia i pugui algun dia tirar endavant un negoci d'aquest àmbit particular, però si algun dia canvies d'opinió o de parer i volgués anar cap a un altre vessant, doncs, com que aquests estudis són tan transversals, doncs podria fer-ho. Doncs probablement m'agradaria el fet de ser capaç de, fora de la feina, pues, mantenir algun, o sigui, una rutina o un horari o una forma de treballar més o menys regular que em permeti doncs, desenvolupar altres coses fora del meu àmbit laboral. No? No estic parlant precisament d'aspectes purament professionals, sinó de ser prou metòdic com per organitzar-te i poder fer coses inclús de la vida personal o d'oci, però seguint aquesta metodologia. I aleshores és com un entrenament pues, per poder fer bé les coses dins la feina, però també fora d'ella. Et dona la possibilitat de completar uns estudis sense tenir, o sigui, per la gent que està fent una feina, o sigui, és bàsicament l'única possibilitat d'estudiar. Aleshores, això pues, és molt bo perquè pots completar uns estudis sense el fet d'haver d'estar en plena dedicació a estudiar.